Bueno, ara anem a fer una peça una miqueta més, un poc més de feina, tampoc és que sigui molt complicada. Anem a fer primer un cilindre, li poso radi 25, una altura 5, un coma, primer un disc, primer, i damunt li posarem una altra peça perquè faci d'eix. Aquí baix posarem un altre cilindre, copy, baix. Ara li posarem, per exemple, 25, i de radi li posarem. Mireu què ha passat. La peça aquesta falta l'igual, l'igual. Tinc aquesta peça. Anem a suposar ara que aquesta la vull de foradar. Però això un poc més petit, veieu? No. I anem a suposar que vull fer un foradet aquí dintre. És a dir, que fer un taladro. Bueno, doncs per a poder aplicar les ordres de diferència, clar, tindria que fer un altre cilindre. Aquí dintre tinc que unir aquestes dos. Ara m'explico. No pots fer diferència a diverses entitats, perquè això és una peça, l'altra peça. Aleshores es fa aquest truc. Es fa una cosa que es diu unió, una de les altres funcions booleanes, unió, tanco parèntesi, obric la corxera, tanco la corxera, i aleshores això ara no canviarà res, però és un sol objecte. Està tot exactament igual, però és un sol objecte. Ara, per exemple, si vull... Bueno, això són detalls, si vull fer-ho de sempre, de posar-li una miqueta més arrodonida a la peça, poso Fn igual a 50 o 40, és un poc més arrodonet, 70. Això és el Fn80, poso també aquest el mateix, perquè queda un poc més arrodonit, dòlar Fn igual a 80, 40. Veieu ara què ha passat. He posat el dòlar. Dòlar Fn. Ja tenim una peça molt més arrodonida, molt més bonica, però ara vull fer-li un foradet aquí dintre. Com es fa el forat? Doncs es fa fent un altre cilindre, posem aquí una separació, el forat. Per fer el forat poso cilindre, li dic la mida del forat, que haurà de ser més petita que el de 10, perquè si no, no foradarem, radi igual a 8, per exemple, l'altura tindrà que ser doncs, igual que este, com a mínim, perquè igual a 25, si no, no foradarem res. Pues, mira, per a curar-vos en salut li poso 80, que segur que se'n surt, d'acord? I ara sí que és el dòlar segons com vols que quedi l'acabat. Les cares d'arrodonides, perquè estem foradant, doncs posem també un 80 o 90. I així quedarà també ben bonic. Ben redonet. I ara la peça, mirem com queda. Falta el punt i coma. Mirem com queda la peça. Clar, esta és la que jo vull foradar, restar a la de baix, a les dos de baix. Les dos de baix les he unit, com que ara no tinc cap problema en fer l'ordre de diferència. Com havíem fet en alguna pràctica anterior. Diferència, obri, tanco parèntesis, corxera, i tanco corxera, i ja tinc la peça foradada, perquè ara me farà un boquet aquí. En tot cas, si voleu veure bé la peça abans de fer res, recordeu, en percentatges pot veure la peça transparent i així podeu fer-vos una idea de si va bé o no. A veure, estarà bé tot l'altura i tot està bé?
Si veus que està bé l'altura, doncs li dius ara que faci la diferència i veurem què passa. Algo ha passat mal. Ens ha fet la diferència a no tocava. Doncs tenim que canviar-ho. A veure, arreglem això. I ara sí. Veieu? Ha quedat la peça foradada. Si volies fer més forats, doncs tan fàcil és com fer més cilindres. Fer, per exemple, un altre cilindre, fer de radi igual a 2, per fer foradets, menudets, coma H40, que no falta, 20, coma $RFN igual 90, entre parèntesi, un coma, i aquesta la tinc que traslladar perquè, clar, està al mig, com que se té que traslladar, perquè ara si ho faig, però què és el que passa? Tinc aquí dins la peça. Aquesta, si vull posar un foradet aquí, un altre aquí, un altre aquí, un altre aquí, doncs el que tinc que fer és traslladar aquest cilindre. Què tinc que fer? Obrir coma, poso translate, obrir parèntesi, la concha és rectangular, i aquí tinc que posar les si això és 25, doncs posaré 20, posarem coordenades 20,0,0, tanco la corxera, tanco aquest, i ara veurem què va estar. Obrir coma. Falta un segon al translate, un error que ens ho diu el mateix programa, que era tancar parèntesi, i ara mireu què passa. Tinc la peça aquí. Per veure-ho, recordeu percentatge, i podem veure-ho transparent, com és la peça, i va. Aquí aniria ben foradet. Aquesta peça, ara ho podem foradar-ho després, però ja quasi que ho puc fer-ho per adelantar, ho copio, poso control V, este posaria menys 20, si ara en tindré dos, veieu? Li puc posar ara aquest d'aquí, copio, poso aquí, i ara la coordenada d'aquest té que ser, per allí, doncs este 0, i aquí 20, i si faig un tercer, queda 3, i ara fa falta un tercer, no us preocupeu per la peça, que això ara ho arreglarem. Copi, control V, i este serà menys 20. Menys, perdono, ja tinc els 4. D'acord? Ara ens ha fet lo de la diferència que abans ens havia fet des d'aquí fins aquí, ho trasllado aquí. I la peça ara, aquesta, puc, ja vist, li puc donar, i ara directament ja m'he parat tots els forats. Ja com queda. Està renderitzant, tarda un momentet, però ara sortirà. Veieu? Tinc la peça foradada, com jo volia, 4 foradets o els que volia. D'acord? Veieu que és molt fàcil. Els foradets ben fets i tot ben acabat.